Bé, Manel Vic pel Barça crec que ha estat, bueno, a part on parlem d'aquesta, de la veu de l'estadi, no? Però com a persona, doncs una persona també fonamental per entendre el que el Barça significa avui en dia, no? Una gran família, gent, animació, i ell com ha donat suport sempre, des del seu micro, des de la veu, com a suport a jugadors, a tècnics i sobretot als socis. No? Els socis, crec que la seva veu ens ha acompanyat durant aquests 60 anys que hi havia a l'estadi i és una veu que trobem a faltar. La tornarem a faltar moltíssim, tot i que evidentment hi serà per sempre la veu, però la tornarem a faltar perquè jo crec que sempre ha sigut aquella veu amiga, aquella veu familiar que ens ha fet entrar a l'estadi doncs, amb unes ganes de viure, de fer barcelonisme grandioses. Manel porta quasi 60 anys sent la veu de l'estadi, jo en tinc 53, per tant la meva primera impressió com a gerent de l'estadi és aquesta, no? la veu del Manel que et dona la benvinguda, però no només nosaltres, generacions i generacions, i avui n'hi tenen gent jove, avui parlàvem també amb gent que tenen 15, 16, 18, 20 anys, i em deien això, deien que clar, ells només recorden aquesta veu d'aquesta persona, que és una persona entranyable i a més una persona molt honesta, una molt bona persona el Manel Vic, els que l'hem conegut i hem pogut la sort de treballar al seu costat i de viure doncs, amb ell moltes events i moltes actuacions del Barça, doncs, i viatges, i home, una persona que aportava molt, amb valor afegit, una persona que sempre tenia un bon consell, un somriure, una bona abraçada i una persona que, bé, crec que ens ha ajudat a molts de nosaltres a entendre encara molt més què és el Barça.